els podcasts de Ràdio Estel. Àngels, amb el suport de la Fundació Llegat Roca i Pi. A Ràdio Estel comença Àngels. L'empoderament de les dones migrants en situació vulnerable és un tema crucial que requereix una anàlisi profunda i matisada. Aquestes dones sovint enfronten múltiples formes de discriminació i també d'opressió, tant per la seva condició de migrants com per la seva identitat de gènere. És fonamental reconèixer la seva resiliència i fortalesa, així com les seves contribucions a la societat, que no són poques. L'empoderament d'aquestes dones implica també garantir el seu accés a educació, ocupació, assistència sanitària, justícia, així com crear espais segurs on puguin desenvolupar el seu potencial, exercir també els seus drets. Un procés que requereix un enfocament segurament interseccional que tingui en compte les seves experiències i necessitats específiques, així també com la col·laboració de diversos actors, incloent governs, organitzacions de la societat civil i la comunitat en general. Avui, reflexió sobre tot plegat aquí, a Àngels. Tots els diumenges, a 8:45 del vespre, Àngels, amb Rafa Sanaüja. Vinga, doncs ens posem en marxa i comencem ara mateix un nou capítol aquí a Ràdio Estel del nostre programa de la tarda dels diumenges. Tenim per endavant minuts per parlar, per conèixer, per presentar persones i entitats que treballen per al tercer sector social, sempre amb aquest esperit de servei, de posar-se en marxa i d'ajudar als qui ho necessiten. Ja sabeu que aquest és un programa impulsat per la Fundació Llegat Roca i Pi i que el fem amb el Joan Andreu Parra a la producció, qui us parla, Rafa Sanaüja a la redacció i locució i la clau de tot plegat, Paula Moreno, al control tècnic i al muntatge musical. Això és Àngels, la mirada social, la mirada real. Àngels, tots els diumenges a 8:45 del vespre a Ràdio Estel. I avui, com us deia a l'inici, volem posar el focus en el voluntariat i també la transformació social i ho fem de la mà d'una entitat que ha estat recentment guardonada amb un reconeixement molt prestigiós, ara ho coneixerem. Parlem de la Fundació Salut Alta, una organització que treballa incansablement per millorar la qualitat de vida de les persones en situació de vulnerabilitat a Badalona. Aquesta tasca ha estat reconeguda amb el 31è Premi Voluntariat 2024, que els hi van donar al desembre, un premi atorgat per la Generalitat de Catalunya que destaca l'excel·lència en la promoció i l'impacte del voluntariat en la nostra societat. Un premi també que posa en relleu la dedicació i el compromís d'aquesta fundació, la Fundació Salut Alta, amb la comunitat de Badalona. Per conèixer més sobre aquest projecte premiat i la tasca de la fundació, tenim el plaer de rebre avui a la Núria Pané. La Núria és responsable de l'àrea de comunicació de la Fundació Salut Alta. No, ara m'ho està corregint ella. Núria, bona tarda. Perdó. No, ja Bona fas bé, tarda. ja fas bé. Trenquem el protocol. Àrea comunitària. Àrea comunitària. I no sé per què he dit comunicació. Bé, Bueno. perquè aquestes coses passen. Qui parla s'equivoca. Doncs no, queda puntualitzat, Núria, àrea responsable de l'àrea comunitària de la Fundació Salut Alta, àrea des de la qual s'impulsa el projecte que ha estat mereixedor d'aquest reconeixement. I a més, la Núria també és responsable de voluntariat de la Fundació. Això ho he dit bé, eh? Sí, Perfecte. correcte. Bé per mi. La qual cosa ens dona una visió completa del seu treball i el seu impacte. Doncs benvinguda als nostres estudis i gràcies per venir. Gràcies per convidar-me. Vinga, en primer lloc, Núria, ens podries explicar breument o el que tu consideris que és la Fundació Salut Alta i quina és la seva missió principal? La Salut Alta és una entitat que està al barri de la Salut, a la part alta de Badalona. No enganya ningú. No, som bastant transparents en això i en moltes Perfecte. altres coses. Perfecte. I acompanyem a infants i famílies des de fa 20 anys. L'any passat va ser el nostre 20è aniversari. Sí? I un dels projectes que tenim, a part de projectes dedicats a la infància i a l'adolescència i a les famílies, és el projecte FAR, que és on venen les dones a aprendre castellà i català i a relacionar-se entre elles, i és un dels pilars forts del nostre voluntariat també i de la nostra presència al barri. Perfecte. L'àrea comunitària que dirigeixes té un paper fonamental, no?, en aquest premi que us han donat. Podries detallar en què consisteix aquest projecte i quins són els seus objectius principals? FAR has dit que es diu. FAR és el projecte de les dones, Sí. fa 13 anys que el duem a terme i s'engloba dins de l'àrea comunitària que fa uns 5 anys que estem impulsant. O sigui, primer va néixer FAR i després va néixer tota la part Val. comunitària.
ens dediquem a acompanyar, com he dit, acompanyar infants i adolescents amb diferents projectes, i des de fa 5 anys vam veure que la nostra acció es limitava molt als projectes que fèiem des de la pròpia fundació. Llavors vam decidir ampliar la mirada i obrir la nostra manera de fer i la nostra manera d'entendre l'educació més enllà del que és l'entitat en si. Llavors, des de fa uns anys impulsem l'àrea comunitària, on fem diferents projectes a escoles, a centres educatius, dinamització de l'espai públic, i un d'ells, d'una manera d'acompanyar aquestes famílies, és a través del projecte FAR, on acompanyem a 80 dones cada any per aprendre la llengua, per empoderar-les al cap i a la fi a relacionar-se, a fer vincles, a fer xarxa, a tirar endavant. Així de senzill, és com un acompanyament, no? Perquè se sentin recolzades des d'aquesta àrea, l'àrea comunitària, perquè es puguin sentir... Doncs, és que la paraula empoderada jo crec que encaixa perfectament en aquest sentit, no? Són persones que segurament doncs, tenen situacions vitals complexes, han viscut situacions vitals complicades, han sortit segurament del seu país, d'arribar aquí, i ja sabem totes les complicacions que això comporta, que són moltes, i que segurament venen també amb un bagatge de patiment personal en algun sentit, sigui econòmic, sigui familiar, etc. Ens podem fer una idea. Per tant, és normal que tinguin aquest sentiment, com et diria, complicat, no? D'estar una mica soles, no? Si em permets, no ho sé. I aquí apareix el projecte perquè se sentin recolzades i acompanyades. No sé si ho he descrit bé. Sí. Al final són dones que arriben a la Fundació amb la voluntat d'aprendre la llengua, d'adaptar-se a la societat a la que han arribat a viure, però nosaltres oferim alguna cosa més enllà d'un aprenentatge de la llengua, sinó que oferim un espai de relació, el que comentava abans, no? De fer vincle, de fer xarxa i de donar-los aquesta empenta. Les professores dels cursos de castellà i de català són voluntàries, i aquí és on entra una mica les protagonistes d'aquest premi que avui us vinc a explicar. Perfecte. Explica'ns una mica això, el paper del voluntariat i el per què d'aquest premi també. Nosaltres oferim voluntariat a tots els projectes de l'entitat, però casualment el projecte FAR, per això també avui el vull ressaltar més que per sobre dels altres, és perquè totes les professores són voluntàries, i moltes d'aquestes voluntàries han estat antigues alumnes. Han començat amb nosaltres aprenent el castellà o el català, i han arribat a ser profes de les altres dones, a ser referents, a ser algú en qui les dones que venen a fer classe poden emmirallar-se. És molt interessant perquè al final les pròpies dones que ja han passat per aquest programa, per aquesta iniciativa, i que evidentment se senten ja més fortes, més segures, són no només les professores, sinó que són com una mena de referent. Les pròpies persones que arriben noves diuen, doncs això té sentit, això m'ajudarà. És que, clar, estan veient l'exemple i d'aquesta manera jo crec que és una motivació fantàstica, no? També. Un dels objectius de la Fundació és que els veïns i veïnes, o els infants, en aquest cas i adolescents, esdevinguin propis agents de canvi, de transformació de l'entorn, i amb el projecte FAR això ho posem molt en valor, de les dones que passen de ser alumnes a ser elles mateixes agents transformadors de la societat. Ara diré una cosa que sonarà una mica banal, però jo recordo la primera etapa del president Joan Laporta del Barça va inventar-se, ell té aquestes coses, va inventar-se l'expressió el cercle virtuós, en lloc del cercle viciós, que no surts d'allà i a veure com ho trenques allò, el cercle virtuós. Totalment. I tal com ho estàs expressant, és que m'ho imagino així, un cercle virtuós en què elles mateixes, degudament acompanyades i supervisades, etc., segur, doncs s'ajuden a elles mateixes, d'alguna manera, un cercle virtuós total, aquest projecte. I aquest premi posa en valor això. Són dones que tenen, com has comentat abans, moltes dificultats, sobretot a nivell socioeconòmic, amb una situació de vivenda al barri de la Salut Alta que és molt preocupant ara mateix, i moltes d'elles estan afectades per aquesta casuística, i dediquen el seu temps lliure, el poc temps lliure que té una mare de família, moltes d'elles amb bastants fills i amb dificultats de xarxa o d'idioma o del que sigui, doncs venen a la Fundació a dedicar el seu temps per ajudar a altres dones i per acompanyar altres dones. I per nosaltres això, per molt que, més enllà del Premi de la Generalitat,
per nosaltres això és de valorar i és de sentir-nos molt orgulloses d'aquestes dones. Home, evidentment, el Premi de la Generalitat, que evidentment és un orgull i reconeix una tasca ben feta, és doncs això, la guinda del pastel. Total. Però al final el pastel és un altre, el pastel és aquest cercle virtuós i aquesta tasca que es retroalimenta, no?, amb aquestes dones que vosaltres ajudeu d'una manera tan fantàstica. Clar, ara em deies que té 5 anys aquest projecte, no? La part comunitària, sí, FAR, fa 13 anys que està. 13 anys, val. Llavors, clar, jo no sé exactament quan portes tu en el projecte, però aquestes coses quan comencen, en principi sempre et trobes dificultats. El que jo m'he trobat en aquest programa és que molts cops quan intentes ajudar a una persona que té molts problemes acumulats, costa, perquè per on ho agafes això, per on comences. A banda de que ara està funcionant i ens congratula, heu trobat aquestes dificultats també? Aquestes dones es deixen portar o no? Costa una mica aquest tema? Bé, ens trobem en situacions molt complexes. O sigui, ja la vida de cadascú té les seves complexitats. Les d'aquestes dones que estan fora del seu del seu país, en situacions molt complicades, amb molts canvis, amb moltes incerteses. L'acompanyament que els fem és fins on elles ens deixen. Nosaltres comptem amb la Mar, que és la coordinadora del projecte FAR, i que fa una tasca excel·lent amb aquestes dones, que les estima, les valora, les acompanya i sempre respectant els ritmes de cadascuna i oferint la màxima individualitat que podem en els seus processos. I molt d'amor, hi ha molt d'amor posat, segur, perquè això doni els fruits que està donant. Mira, si et poses els auriculars, ja veuràs que escoltarem una persona que segurament tu coneixes, perquè un dels aspectes més destacats del projecte és el seu, bueno, no dels més destacats, el més destacat és el seu impacte directe amb les persones. Podem escoltar un testimoni, el testimoni de Sogna, que és una de les dones que ha participat en aquest projecte i que ens explica com ho ha viscut i què significa per a ella, no només el projecte, sinó també rebre aquest reconeixement, aquest Premi de la Generalitat. Aquesta és la Sogna. Mi nombre es Sogna, soy voluntaria de la Fundación Salud Alta. Fui premiada el diciembre pasado. Ese premio significa mucho para mí. Ha sido un momento muy especial en mi vida. Estaba muy emocionada y también muy honorada cuando me informaron y he tenido un sentimiento de orgullo porque los esfuerzos han sido reconocidos y valorados y ese tiene mucha significación para mí. Y a mí he sentido como si hubiera ganado más en confianza y todo eso. Y agradezco mucho a toda la gente de la Fundación Salud Alta que me acompañaron y todo eso. Gracias. Orgull i agraïment, Sí. No notes que la veu té aquest color, el color de la pau interior, gairebé podríem dir? Sí, el que passa que em surt en el moment d'escoltar la Sogna, les paraules que ella diu cap al premi o cap al reconeixement, em surten cap a ella també. Nosaltres estem molt orgulloses de totes les dones que passen per la Fundació. Sí, aquest és un exemple totes, només. Sí. I no totes tenen les habilitats o les capacitats d'arribar fins on ha arribat la Sogna. Nosaltres valorem tot el petit esforç que poden fer i estem orgullosíssimes i honradíssimes de comptar amb una dona com la Sogna com a voluntària de la Fundació, com ella i com tantes altres que van participar d'aquests projectes de col·laboració. No? Tenim la Mirabela, la Maritza, la Hafsa, la Fàtima, que porta moltíssims anys amb nosaltres, la Nisrin, un munt de dones, i altres dones com la Isabel o la Isabel i la... Ai, ara no em sortirà. Ai, això... Bueno, no passa res. És que, sí, la Rossi, la Isabel i la Rossi. I la Rossi. Perdó, que home. van venir també a rebre el premi. Sí. I són dones que no formen part de FAR, però són mares d'altres projectes que quan se les crida per venir de voluntàries, per pelar castanyes el dia de la castanyada... Ho deixen tot, Ho deixen tot i venen amb nosaltres. No trobes que les persones... això jo crec que és una constant que tothom com podem comprovar. Les persones que, és a dir, més senzilles, més vulnerables,
també són les més generoses en aquest sentit. Això jo crec que és un sentiment d'agraïment, No t'ho sabria dir. No sabies dir per què, però que és així, és veritat, una mica. Bueno, el que sí que veiem és que entre elles fan molta xarxa i són persones molt acollidores perquè també han viscut en les seves pròpies carns situacions molt complicades. Llavors, quan una companya o quan una amiga es queda o viu una situació molt complicada, elles són les primeres que s'ofereixen o que fan suport o que busquen ajuda. A vegades tenen algunes d'elles a demanar ajuda en nom d'altres perquè igual l'altra persona no ho veu tan clar, però ella diu, vine a la Salut Alta o comenta-li a la Mar, a la coordinadora, o comenta-li a la Lídia, que és la persona que tenim a l'acollida, i que t'ajudaran o que t'acompanyaran. Com a mínim, l'acompanyament. No sempre tenim solucions per tots els problemes, gairebé poques solucions tenim, però sí que tenim temps, energia i ganes d'acompanyar aquestes persones, aquestes dones concretament. Home, i clar, tu em deies al principi, un dels objectius és fer xarxa, fer comunitat, que es relacionin, que hi hagi, i ara m'estàs, amb coses concretes, m'estàs tornant a explicar que això succeeix d'una manera molt natural, no? Molt natural, fantàstic. Dues preguntes. El dia del premi, què? Festa gran, no? Bueno, va ser fort. Sí, va ser com, avui ens donen un premi, heu de venir amb les vostres millors gales, nos vamos al Palacio, no? Perquè a més va ser al Palau Reial, jo tampoc havia anat mai i vam al·lucinar totes. Que bé, que bé. Va ser molt xulo. Emoció. Estàvem a primera fila, o sigui, va ser molt bonic, va ser un dia molt bonic. El que és una festa, el que és una festa. Això és que és veritat, a la vida s'han de celebrar les coses i aquest reconeixement ho mereixia. I després, clar, la pregunta, jo imagino que un premi com aquest, a banda del reconeixement, de la visibilitat, etc, de l'alegria, per a les persones que segurament han patit tant i que treballeu també cada dia per elles, també pot ser un impuls important per la Fundació. Com a mínim de motivació personal, de dir, escolta, doncs estem fent bé les coses, seguim per aquest camí. Si vols, m'agradaria que m'expliquessis algun plan de futur, si teniu a les expectatives de crear nous impulsos, no sé què em pots explicar al respecte. Bueno, justament aquesta àrea comunitària que fa el que et deia, uns 5 anys que està prenent cos i que està creant moltes aliances tant amb escoles com amb agents socioeducatius de l'entorn. També estem donant com molt de cos al projecte FAR, no? Doncs això, presentant-nos a premis o presentant els projectes a moltes convocatòries i a fer-nos sentir, a fer-nos escoltar, no? Fem una tasca molt important al barri de la Salut, més que important, molt rellevant. Arribem a moltes dones i moltes dones ens coneixen i estan vinculades i ens tenen com a referència i un dels objectius futurs és aquest, no? Seguir arribant a més dones i que les dones vegin la Fundació, l'entitat, com un espai de referència en el que se les cuiden, en el que estan a gust, en el que se senten com a casa. La Núria Pané és responsable de l'àrea comunitària de la Fundació Salut Alta. Han rebut aquest reconeixement de la Generalitat per aquest projecte que ja porta 13 anys en marxa i a més la responsable del voluntariat de la Fundació i avui ens ha vingut a presentar no només la Fundació, sinó també el que fan amb aquest projecte i hem tingut el testimoni d'aquesta dona que ha estat fantàstic també poder escoltar-lo. Núria, moltes gràcies per estar amb nosaltres i molts ànims per seguir endavant amb l'impuls també d'aquest premi. Gràcies, Núria. Gràcies. Al mundo lo hacemos todos, es un camino y tenés un lugar. Al mundo lo hacemos todos, tengo la suerte de poderte encontrar y compartir lo que somos, las inquietudes que nos envuelven y estar atentos a todo, porque de todo se aprende. L'empoderament, aquesta és la paraula, empoderament de les dones migrants és un imperatiu gairebé ètic i una necessitat social. Dones sovint invisibilitzades, marginades, són portadores de talent, de resiliència i una gran capacitat de superació i també de fer xarxa, d'ajudar-se entre elles. Fantàstic. Tal com diu aquesta cançó que estem escoltant, al món ho fem tots, la seva contribució és essencial per a construir també una societat més justa, més equitativa, més inclusiva. No podem permetre que les seves veus siguin silenciades ni que els seus drets siguin vulnerats. L'empoderament d'aquestes dones no és només un acte de justícia, sinó també una inversió en el futur de la nostra societat i en el benestar d'elles mateixes. Això ha estat Àngels, la mirada social, la mirada real. Passeu bona setmana. Adéu-siau. Pueden cobrar más
Àngels, un programa de la Fundació Llegat Roca i Pi. Àngels, Un podcast de Ràdio Estel. amb el suport de la Fundació Llegat Roca i Pi.